la salut i les altes temperatures extremes. Estar exposats a altes temperatures pot produir efectes en la salut de les persones com l'esgotament, set intensa, mal de cap o mareig. Les persones més susceptibles de patir efectes en la salut a causa de la calor són les que formen part de col·lectius de risc. Gent gran, nadons, persones amb malalties cròniques, persones amb addiccions i aquelles que han de treballar moltes hores a l'aire lliure. Els dies calorosos és molt important beure molta aigua i evitar begudes alcohòliques, ja que ens deshidraten. Dur roba lleugera, prendre dutxes refrescants, estar a les habitacions més fresques, especialment per dormir, i cuidar l'alimentació menjant més verdures i fruites, fraccionant les menjades al llarg del dia i en quantitats moderades i evitant els menjars calents, pesats i copiosos. Si, tot i així, alguna persona arriba a patir un cop de calor, és molt important avisar d'immediat als serveis d'emergències i donar-li aigua, mullar-la i, si pot ser, traslladar-la a un lloc més fresc. Els símptomes més freqüents del cop de calor són mal de cap, esgotament, set intensa, nàusees i o vòmits, augment de la temperatura corporal exagerat, pell calenta, vermella i seca, no suada, respiració i freqüència cardíaca accelerades i alteracions del comportament com confusió o deliri. A Barcelona hi ha a disposició de la ciutadania la xarxa d'espais de refugi climàtic, que poden ser equipaments públics que disposen de bona climatització, parcs i jardins o patis d'escoles. És recomanable suggerir a totes aquelles persones que ateneu i no puguin mantenir l'habitatge en unes temperatures adequades que facin ús dels refugis climàtics un mínim de 2 hores al dia. Estan oberts des del 15 de juny fins al 15 de setembre i la majoria de la població en té algun a menys de 10 minuts de casa. Consulteu el web on podeu trobar el més proper. A més, a Barcelona hi ha el Servei de Teleassistència, que té com a finalitat ajudar les persones grans amb discapacitat o dependència perquè puguin continuar vivint al seu domicili amb seguretat i també reduir el risc d'aïllament. Des del centre d'atenció, uns professionals atenen la consulta i activen, si cal, el recurs més adient per cada situació.